Estic parlant de temps, procés, instint i respiració. Temps. Aviat cotitzarà en borsa. Hi ha qui inclusiu es pensa que el perd, com si es tractés d'un clauer. Procés. És fill del primer. Si no tinc temps, difícilment tinc procés i em puc arribar a pensar que la llet surt d'un tetrabric d'un no de venda. Instint. Doncs, sense temps, sense procés, no tinc consciència del meu instint, que és allò que m'ajuda a saber quan alguna és bo per mi o quan no ho és. És el famós Pepito Grillo. Tot això està en el cos. Precisament el gran oblidat avui en dia. Respiració. Jo ja respiro. És algo mecànic. Ve en el pack. Quan naixem, fem una inhalació. Quan ens n'anem, fem una exhalació. Entre la primera i la segona fa tota una qualitat de vida. Què vull? Com ho vull? I de quina manera vull viure aquesta vida? Depèn de com gestioni la meva respiració. Us vaig a proposar un petit exercici, un experiment, perquè pugueu entendre què estic intentant comunicar. Alguns riureu perquè és molt tonto, soc la senyora de les coses tontes. Alguns altres podeu fer pensar una mica. De fet, l'efecte és que penseu. Per tant, busqueu alguna cosa que us preocupi, que us angoixi. Sí? La teniu? Tothom té això? Sí? Doncs ara vull que us tapeu el nas. Vale? No val fer trampa, no val respirar per la boca, us perdreu part de l'exercici. I quan estigueu a punt d'ofegar-vos, intenteu reflexionar per un segon què és millor, si seguir respirant, vida, ergo solucions, sí, oi? O quedar-me amb allò que tant m'angoixa. No hi ha qualitat de vida amb allò que tant m'angoixa. Vaig a proposar-vos també que poseu l'atenció en la vostra inhalació i en la vostra exhalació. Durant més o menys, què ens queda? Un minut, oi, Àngela? Perfecte, en diuen 0. Un segon. Poseu l'atenció en la vostra inspiració i exhalació per poder gaudir de les següents xerrades que venen al darrere meu, per poder gaudir del temps que fa falta per escoltar-les, per poder processar-les i per poder disfrutar-les. Moltes gràcies. Bona nit i bona